Gaia l'han batejat com la màquina dels descobriments. En aquests anys de dades que han anat recollint, amb aquests 3 catàlegs que s'han publicat, doncs han fet descobriments tan importants com saber que la nostra galàxia no està en equilibri, ha tingut sacsejades amb la galàxia veïna de Sagitari, hem absorbit una galàxia i Gaia des del final dels anys 90 que ja estava en ment. En el 2000 es posa per escrit per establir les bases científiques i tecnològiques. El 2006 comença el desenvolupament industrial i llavors la primera fita, desembre del 2013, amb el llançament, aquí a la facultat, gran esdeveniment. És una fita molt important per tot l'equip i va ser curiós perquè en el meu cas jo feia 3 setmanes que havia acabat de donar llum i no m'ho volia perdre. Llavors jo vaig agafar la meva bebè, vaig agafar la família i dic que avui jo vull participar en la festa com a la resta del meu equip. Era una missió pensada per 5 anys i he estat prenent dades durant 12 anys. Ara Gaia està en aquest punt de Lagrange L2, està en visió directa a la Terra, no es queda el satèl·lit allà, sinó que se li fa un canvi d'òrbita en direcció cap al Sol. I la idea és que aquesta nova trajectòria s'acabarà desintegrant per l'acció solar. Es desactivarà, però la feina dintre del consorci encara durarà fins al 2030, que és quan es publicarà l'últim catàleg.